Debemos ser conscientes de que el desafío que nos plantea Glovo y sus amigos y sus compañeros de precariedad y de esclavitud no es nada más que un desafío frontal a nuestra forma de entender el trabajo y a su valor social. Que vienen aquí a explotar a nuestra gente que se patea 12 kilómetros por Barcelona en pleno mes de agosto a cambio de 4 duros. Que se lo quiten de la cabeza. No lo vamos a permitir. Y estaremos aquí tantas veces como sea necesario y pondremos todos los recursos y lucharemos hasta el final. ¡Glovo, escucha! ¡La calle está en lucha! ¡Glovo, escucha! ¡La calle está en lucha! Glovo, escucha, los rayos están en lucha. Glovo, escucha, los rayos están en lucha. Compañeros, hemos entregado las reivindicaciones de las y los trabajadores de reparto de plataforma. Las han cogido, pero no de buena gana. Igual que cuando los trabajadores directamente han venido y les han hecho reivindicaciones, no han obtenido respuesta. Hemos pedido una reunión con la dirección de Glovo y eso no les importa, pero trabajadores valientes como los riders que están hoy aquí, trabajadores que han venido con gafas de sol, con una mascarilla hasta los ojos, para que no se les reconozca, porque tienen miedo que estas empresas les desconecten. Y por eso les pido un aplauso para nuestros compañeros riders. Gràcies per haver vingut a la concentració convocada per defensar la laboralització dels treballadors de repartiment i treballadores, perquè a dia d'avui aquestes empreses no han comunicat als treballadors si seran contractats. Tenim treballadors que no saben què passarà amb ells a partir del dia 12 d'agost i darrere de cada treballador hi ha una família. I és per això que estem aquí, per reivindicar això, que aquestes empreses de plataforma han de contractar els seus treballadors. I també des del sindicat estem posant denúncies perquè no pot ser que en ple segle XXI tinguem treballadors i treballadores en aquestes condicions. I és per això que hem fet aquesta concentració. Soc Javier Pacheco, soc el secretari general de Comissions Obreres de Catalunya. Nosaltres el primer que volem dir és que el que s'hem plantejat al sindicat és que aquesta realitat s'està instal·lant amb el risc de cronificar-se i d'implantar-se de manera estructural en el nostre món del treball, i que nosaltres el que volem realment és intervenir de manera directa, poder organitzar els treballadors i les treballadores que participen d'aquest tipus de models de negoci per poder canviar la realitat que s'està imposant al voltant d'aquesta fagotització que fan plataformes per poder canibalitzar una part del sector i del model de negoci com estan plantejant en aquest sentit, tenint conseqüències també de pèrdua de qualitat de l'ocupació amb les empreses que pateixen les condicions d'una competència deslleial que participa aquest model d'economia, i que sobretot li puguem donar un caràcter de normativa i regulació que pugui garantir les millors condicions de treball i sobretot una relació ordinària de la competència empresarial. La llei Rider té la iniciativa d'intentar tenir un marc regulador en aquest sentit i planteja la laborització de les persones que treballen per a aquestes plataformes. Però en canvi ens trobem aquests negocis, com és el cas de Glovo, que estem avui aquí a la porta, però les altres plataformes digitals també, que comencem a trobar les portes del darrere per intentar eludir el compliment de la llei. I estan fomentant el que va ser en altres dies sectors com el Carni, que és la política de l'estratègia de la falsa cooperativa per tirar dels falsos autònoms per poder seguir mantenint aquest criteri d'autoexplotació dels treballadors i les treballadores que participen de les seves plataformes del negoci. Penso que la responsabilitat social que els hi han d'exigir a aquestes empreses és el participar d'un marc regulador que s'ha articulat en el Congrés dels Diputats i que per tant encara és vigent i ha de plantejar-se. Laboralitzar els treballadors és donar-li condicions dignes de treball, donar-li protecció social, donar-li una regulació i un repartiment de treball just, és tenir vinculats a un conveni col·lectiu, és donar-li normalitat a una relació de treball. Però aquí hem de canviar el model de negoci i també hem de canviar el model de consum de la societat. No podem fer un plantejament que les coses que ens arriben a casa tinguin un cost de mig euro
per repartiment, perquè això no donarà mai ni riquesa a les empreses ni podrà traslladar-se en condicions de vida i de treball digne. Glovo i les restes de companyies de plataformes digitals s'han de replantejar el seu model de negoci i nosaltres ens hem de plantejar com volem realment participar d'un consum, d'una nova política de consum, d'una nova línia d'estratègia cultural, si volem realment explotar treballadors per poder tenir la comoditat de portar els nostres béns i serveis a casa. Aquest és un problema que hem d'entomar de caràcter general, però que sobretot ha de començar per arrelar-se en el compliment de la llei que ha de laboralitzar els treballadors i treballadores, perquè des d'aquesta via, segurament per poder tenir rendibilitat, canviarà piramidalment cap a dalt la resta del model de negoci d'aquestes plataformes. Per tant, el sindicat no deixarà d'estar fent que una titularitat de dret, que és una llei, es converteixi en un dret efectiu mitjançant l'acció per poder portar-la a efecte. I aquest és el motiu de tenir concentracions d'aquestes característiques. Denunciar la política de la porta del darrere que intenten trobar aquestes empreses per no tenir que fer a complir la llei que s'han oposat, evidentment, des de bon començament perquè qüestionava el seu model de negoci d'explotació.